Deus està de broma! Goku, no penso permetre que interrompis els estudis d'en Son Gohan. És el més important. Li he comprat llibres nous, cintes, fins i tot un equip per aprendre mentre dormi, amb la intenció que en Son Gohan estudiï a totes hores. I ara em dius que vols que s'entreni per convertir-se en un home fort. Si tant t'agrada lluitar, vés-te a entrenar amb en cor petit. Escolta, ja t'ho he explicat, Xixi. El necessitarem per aquell combat d'aquí a 3 anys. Ja sé que estudiar és important, però fent-ho no salvarà la Terra. No em vinguis amb discursos ara. I per cert, com l'alimentaries? Com el vestiries? On el faries dormir? No tens cap feina. Des que estem casats no has portat diners a casa, oi que no? No, i la veritat és que ho sento, però ara no tenim temps per parlar d'això. Escolta, en Son Gohan també té ganes de lluitar. No, he dit que no ho has entès bé? Vols dir que t'és igual que passi a la Terra? Només penses en els estudis d'en Son Gohan? Sí, senyor, m'és igual el que passi a la Terra. No hi ha res més important que els estudis d'en Son Gohan. Sí que estàs de broma! Ho sento, Xixi, no ho volia fer. No he pensat en la força que tinc. M'ha semblat que t'empenyia molt poc, però... Ho sento molt, Xixi. Jo no et volia fer mal. És igual, ja se sap que les dones han de patir per culpa dels homes. Permetré que en Son Gohan es dediqui a donar els seus cops i puntades de peu durant 3 anys, però després... Fins i tot els superguerrers tenen algun punt